Sento que el Senyor està cridant-me. Qui anirà avui a treballar? Qui s'acostarà cap als perduts? Qui la senda estreta mostrarà? Parla amb Déu, parla amb mi. Parla i aviat et respondré. Parla amb Déu, parla amb mi. Parla i jo responc, sóc aquí. Quan el mateix Déu crida el profeta i li omplí la vida de sentit, al sentir la veu que li cridava, a qui amb temps aviat va contestar. Parla amb Déu, parla amb mi. Parla i aviat et respondré. Parla amb Déu, parla amb mi. Parla i jo responc, sóc aquí. Molts milers i milions moren desesperançats i amb foscor. Camina aviat a rescatar-los. Digues, mestre, vaig amb voluntat. Parla amb Déu, parla amb mi. Parla i aviat et respondré. Parla amb Déu, parla amb mi. Parla i jo responc, sóc aquí. A Beatriz vindrà la seva glòria, les trompetes ho anunciaran, i llavors se sentirà el mestre, que dirà ben fet, servent fidel. Parla amb Déu, parla amb mi. Parla i aviat et respondré. Parla amb Déu, parla amb mi. Parla i jo responc, sóc aquí.